Què fas a les meues terres? Solta! Treballo en el molí d'Àngel. Què ha passat? No ha passat res. Hola, Hola. Vinc per allò del treball. sóc Maria. Jo, Miquel. D'on eres? He viscut en molts llocs, segons el treball. He estat en l'obra, en el camp, llaurant la terra. Demà te'n vens amb mi i així veus on deixem les comandes. D'acord. Àngel i jo som com germans. Ton pare m'apreciava més a mi que a tu. Volia morir per a mi. Allunyat. Allunyat. No beu alcohol. Però sense alcohol no pot brindar. Deixeu-lo brindar amb el que vulgui. Dóna mala sort, brindeu vosaltres. Si no he vingut a pagar els vostres deutes, fora d'ací. Estem parlant tranquil·lament amb el teu germà. Fora d'ací. Tots. Ho sent? Sí. Si estic així és perquè este és el lloc que em toca. No sabia lligar bé un treball. Sóc un fracàs. No eres un fracàs.